vull pallar anguiles. Primer que tot, agafo la gitana, la fico al foc. Així hem ficat 3 allets, els que la faig són certs. Quan comença ja a fer-se doraets, se té que añadir una cuillera de primer roig i un got d'àvia. Així ho hem picat armeles i 3 alls. Això tenim ben picats. I ara anem a agarrar les anguiles, que són així, rentar-les i preparar-les. Ara ja tenim l'all. Així tenim ja les anguiles. I ara tenim ja preparat. Ja tenim el safrà en un got d'àvia així. Una cullera de safrà i un got d'àvia. Els allets ja estan fregits. Ara té que començar a bullir. Ara que ja ha començat a bullir, se agarra i se fica quereguilles, les quereguilles. I li fem un ratet així, que bullisquen. Ara quan ja siga ja un poquet més bullir les quereguilles, se fica les anguiles. Però antes de ficar les anguiles, se té que agarrar una crilleta o dos para picarles en el morter en compañía de la armela y del all. Ara està ja un poquet ja de bullir. Ara s'agarra les anguiles i les fiquem així. Les hem ficat les anguiles. Ara ho manegem. I li fiquem la sal i àvia a la volta, però no molta, Un poquet de sal. I añadim més àvia. Però no molta exageració, perquè si no tindrà massa sabor d'àvia. Sí, ja està bé, ja no més. Ja tenim prou d'àvia. Ara agarrem i fem bé les anguiles. Que se vagi fent ben fetes. Ara després, quan les quereguilles així ja hi ha un poquet més, s'agarra 3 o 4 quereguilletes i se té que picar en el morter. Jo han que ser un poquet duretes. Que no n'hi ha més caldo, així n'hi ha prou de caldo. Perquè si no, serà massa caldo sot i no tindrà tant de sabor. Ara, com ja està ja més feta, ja són les anguiles molt bones, agarrem les quereguetes i les picarem. Les fem en el morter, 3 o 4 trossets prou. Ara ho tenim així en el morter. Ja tenim la queregueta molt tendreta i molt bona. Se pica i està ben picadeta. S'agarra una cullera i se pica en el morter, en la paella tot, en la gitana. Ja tenim ben picat, ara ho fiquem en la gitaneta. Ara mesclem així, així anar molt bé. Agarrem tota la cullera que tenim de lo que hem fet de picar i ho fiquem així. I se mescla tot ben mescladet, tot.
Agarren una altra cullera i la buiden tota així. Tenim que buidar tot el que hi ha en el morter. A veure en quan, tenim que manejar en quant, que no se apegui, no se agarre. Hay que anar manejant. I així que estiga un poquet. El tasset de sal, a veure com està de sal, que estigui així. No té que t'apartar ni les creguilles ni l'altre. Així prou caldet. I anem a tastar, a veure com m'he fet. La sal de la xupeta. M'he fet molt bo. No li he ficat molt de sal perquè no és bo i l'he fet boníssim. I molt de sal no és bo i amb uns plats tampoc li pega. Igual que sigui un poquet dolce que salat. I així ja tenim les anguiles en el pebre. Quan ja siga la carneta ben feteta, que la tenim així, que se desfacha, que no va tardar temps en desfer-se, mira, ja s'està desfent, pues agarra i se para el foc i ja tenim el dinar. Boníssim.